A veure, jo crec que el que hem aconseguit, esta delegació parlamentària, a l'aconseguir entrar per primera vegada en territori ocupat, en el Ayaun, jo crec que el que hem aconseguit és justament obrir un nou camí que altres darrere vindran i que de segur que serà molt profitós per al poble saharaui. La veritat és que no les teníem totes. El dia que vam anar allí en l'aeroport de Gran Canària, estiguérem en Aminatú i en gent que recolzava al poble saharaui, en organitzacions canàries que recolzaven al poble saharaui, en Carmelo, i ja ens van dir que el normal seria que no poguérem entrar. Vam agafar l'avió i en arribar a la Yayun vam veure que hi havia poca policia. Quan vam entrar, immediatament es van prendre els passaports i al cap d'uns minuts es van arraconar en un costat de l'aeroport, va vindre un funcionari marroquí i un traductor i immediatament es van rodejar els 4 parlamentaris, una vintena, jo entenc que devien de ser policia secreta, i el funcionari marroquí ens va dir que ens deixaria entrar, però que ens demanava un compromís per la nostra seguretat. El compromís era que no havíem d'eixir en els 3 dies que havíem d'estar allí, no havíem d'eixir de l'hotel, que havíem de rebre a totes les organitzacions allí a l'hotel i que no havien de ser més de 5 persones. Vam accedir i finalment vam aconseguir entrar a la Llum. Bé, quan vam eixir ja a l'aparcament de l'aeroport, anàvem en Aminatú i amb Ibrahim, que van ser els que ens van portar a la Llum. I ja vam veure tot ple de policia secreta, filmant-nos, esperant-nos en cada cantó, acompanyant-nos a l'hotel d'una manera, jo crec que torpement discreta. Quan arribàvem a l'hotel, Aminatú ja ens va dir que allí no ens reuniria, no vindria ningú a reunir-nos en nosaltres allí en l'hotel, entre altres coses perquè hi havia gent que encara no la tenien controlada la policia marroquina i per tant que pensàrem què anàvem a fer. Bé, deixarem les maletes, ens van mirar els 4 parlamentaris i vam decidir en aquest mateix moment que anàvem, evidentment, a desobeir allò que ens havia recomanat d'una manera molt sutil les autoritats del Marroc. I per tant li vam dir a Aminatú que a les 7 que estiguera allí, que per descomptat que anàvem a eixir a veure amb els nostres propis ulls quina era la realitat del poble saharaui en l'Ayaun. Bé, vam agarrar els cotxes a les 7 i vam començar a veure la ciutat. Una ciutat de contrastos, veiem des de, edificis molt moderns fins a, diríem, coses absolutament molt pobres. Però el que sí que ens va copsar molt és que el xòfer, Ibrahim, ens va dir, diu, bueno, heu vist molta policia? I van dir, no, havíem vist algun urbano. Diu, a partir d'ara comenceu a comptar la policia que trobareu. Efectivament, vam arribar a un barri de majoria saharaui i, efectivament, era un barri pres per la policia, pres per l'exèrcit. A cada cantó hi havia 2 furgones plenes de policia, ací i allà veiem algun carromato de l'exèrcit. Evidentment, era l'aspecte d'un barri ocupat militar i policialment. I després de fer això, ja anàrem a reunir-nos amb les primeres organitzacions de defensa del poble saharaui. A partir d'aquest moment ja vam començar a rebre una darrere l'altra totes les organitzacions que lluiten pels drets del poble saharaui, el Foro de les Dones, sindicats, familiars de presos polítics, gent que treballa per recursos del poble, els advocats que estan portant les causes dels presos polítics, dels represaliats, i a mi la impressió que me va donar és la impressió d'una gent molt digna, d'una gent que va en el cap ben alt per lluitar per allò que considera just, per allò que considera el dret a decidir el seu propi futur.
i jo em quedé amb la veu d'una dona que mos vam entrevistar el matí d'un dilluns a un barri molt humil de les afores, ja tocant el desert. Entrarem en una casa molt humil i hi havia allí un grup de dones i es van contar la història de totes elles. I jo em va impressionar sobretot la imatge d'una dona que havia entrat a la presó, que l'havien feta desaparèixer amb 20 i poquets anys, quan tenia un xiquet de 3 anys, i que 12 anys després va aconseguir eixir, i quan va eixir el seu fill tenia 15 anys, ni ella ni el seu fill es coneixien perquè no s'havien vist mai. El fill l'havia criat un germà i malgrat totes les penúries, malgrat tot el patiment que havia passat esta dona seguia mantenint la cara ben alta, l'esperit de lluita ben alt i el desig de lluitar per allò que ella considerava just i que va fer en el moment que es va produir la invasió de les tropes del Marroc. Lluitar pel dret a l'autodeterminació del seu propi poble. Lluitar pel dret a decidir ells sols el seu propi futur. Hi ha una cosa molt curiosa i és que el viatge s'havia preparat des de l'intergrup d'amistat amb el poble saharaui en el Parlament, en el Congrés i en el Senat, i per tant, tant l'ambaixador marroquí com les autoritats espanyoles sabien quina era, diríem, el programa de la nostra visita i per tant havien demanat també entrevistar-nos amb les autoritats d'allí, de l'Aaiún. I ens va rebre el governador, el Wali, i ens va rebre l'alcalde, la vesprada del dilluns. Quina és la impressió que vam tindre de les dues visites? Doncs bé, en la primera visita, en el palau del governador, ens va portar allí a una sala on hi havia personatges vestits amb les túniques saharauis i ens va dir que aquells eren caps de les diferents tribus. I primer de res ens va passar un documental contant les excel·lències i el bé que viu la gent dels territoris ocupats, de les riqueses que tenen, i a mi em va copsar una expressió que feia molt de temps que no havia sentit, i era que en el documental la veu en off dia y por fin, en castellà, y por fin los territorios del Sáhara volvieron a la madre patria de Marruecos. I clar, allò em va sonar a franquisme, em va sonar a molts anys enrere. Després, allò ens va aparèixer un teatre, un sainet mal fet, perquè totes aquelles persones van parlar de que la gran majoria, ells parlaven sempre de que la gran majoria del poble ho tenia clar i que volien pertànyer al Marroc i que no tenia sentit un estat saharaui i d'alguna manera ens recriminaven que nosaltres només volguérem parlar en una part, quan de fet estàvem allí reunint-nos amb ells. Es van dir que si ho tenien tan clar que la gran majoria volia això, en fi, que feren el referèndum i que preguntaren a la gent si realment volia pertànyer al Marroc o volia ser un estat independent. En fi, no van contestar. Van dir que això, van insistir molt en lo bé que vivien i que la gran majoria del poble volia pertànyer a Marroc. I després en el governador, jo crec que després del governador vam anar a parlar amb l'alcalde i amb els regidors i amb diputats saharauis en el Parlament marroquí i ens van posar un PowerPoint que jo crec que l'única intenció que tenia era entretindre'ns el màxim temps possible per evitar que poguérem estar en la manifestació que va fer el poble saharaui en l'Aaiún eixa mateixa vesprada i on hi hagueren ferits i on hi hagueren aldarulls.
La sort, mentre l'alcalde parlava i parlava, vam rebre, Joaquín, el senador del PNB, va rebre una cridada d'Aminatú i li va dir que en aquest moment que ens informava que estaven havent aldarulls, hi havia una manifestació i estaven havent ferits. Joaquín li va dir a l'alcalde: m'informen uns periodistes que està havent una manifestació i estan havent ferits, i es va cabrejar d'una manera absolutament desproporcionada, i vaig sentir dir coses que feia molts i molts anys que no sentia. Pot ser des que teníem així un govern que no es votava mai, per dir-ho d'una manera suau. Del Sàhara m'emporta les paraules i sobretot les mirades d'agraïment d'aquella gent orgullosa de ser saharaui i la convicció de que hem obert un camí i que ho tornaria a fer tantes vegades com fora possible, perquè veure la fermesa d'un poble que vol assolir la seva majoria d'edat, la seva voluntat de decidir per ells mateix el seu propi futur, jo com a ciutadà, com a persona, dir que ho tornaria a fer, i la veritat és que me'n torne agraït per tota la calidesa, per l'acolliment que ens van fer i perquè en tot moment ens vam sentir com a casa.